com que m'havien ensenyat el castellà, jo ara he anat a escriure en català i faig moltes faltes, perquè només m'havien ensenyat el castellà. Jo el català no ens havien ensenyat. I el castellà ja hi ha molta gent que el parla, hi ha mils de milions de gent que el parla. En canvi, el català només el parlem poca gent, per tant, els pocs que el parlem l'hem de defensar. Però hi ha gent que han vingut de cap allà, els castellans, fa anys que són aquí, i n'hi ha que són nascuts aquí i no els dona la gana de parlar el català. Molt malament aquests. Per conservar la seva llengua parlen el castellà. Jo aquests no els perdono. No els hi perdones, aquests? No. Perquè si tu vas allà has de parlar el castellà, no? Sí. Bueno, poder són molt tontos i no el saben aprendre. Què et No sembla? els dona la gana. No els dóna la gana! Apa, doncs què diem? Que la gent mantingui el català, no? I què? Mira la càmera i digues, feu el favor... Feu el favor de parlar el català. Collons! Això no, som a Catalunya, i a Catalunya som catalans. I que es parla el català. Es parla el català. I a més és una llengua molt bonica i no la podem deixar perdre. Tant que no. Va, parleu català, hòstia!